Què tal? Com estan? Benvinguts al Notícies. Comença la vacunació per a xiquets i xiquetes d'entre 5 i 11 anys. A partir del 15 de desembre es podrà començar a anar als punts de vacunació, però sempre, això sí, amb cita prèvia. Dilluns arriben les vacunes a Catalunya, que seran diferents de la dels adults i que ofereixen un 90% de protecció vers la malaltia, segons han dit avui des del Departament de Salut. Més enllà dels punts massius de vacunació que s'han reobert els darrers dies, també es podrà vacunar als CAPs i als hospitals. Tot plegat després de demostrar-se que la vacunació salva vides i que també permet retornar de mica en mica a la normalitat. Els empresaris a casa nostra, de fet, valoren molt positivament l'optimisme que s'ha generat i que anirà creixent a mesura que continuï el ritme de vacunació actual. Un ritme que, en part, atribueixen també a l'obligació de presentar el certificat de vacunació per fer determinat tipus d'oci. És dijous 9 de desembre del 2021, l'endemà d'un llarg pont que ha deixat ocupacions de fins al 80% als càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, i parlen precisament de turisme, notícia d'impacte, la de la posada en venda de l'edifici de l'Hotel Gaudí a Reus. L'emblemàtic equipament de la Rebalsa ha posat al mercat per un valor aproximat de 7 milions d'euros. Sorpresa a l'Ajuntament de Reus per la decisió dels propietaris, i des de la CUP ja hi veuen l'oportunitat per construir-hi habitatge social. Tot plegat mentre continuen les picabaralles polítiques de Catalunya pel futur del Hard Rock. Ara és el PSC qui carrega contra Esquerra per l'ambigüitat que ha mostrat, segons els socialistes, aquestes darreres setmanes al voltant del projecte turístic de la Costa Daurada. Asseguren també que s'ha fet mercadeig per aconseguir aprovar uns pressupostos que, a més, diuen que són insuficients per Tarragona. En esport, recta final de l'any pel Redis i la Fundació Futbol Base Reus, dos equips que estan responent a les expectatives creades a principis de la temporada i que ara enfronten els seus darrers dies del 2021 amb 5 finals que poden certificar el bon estat de forma d'ambdós conjunts. I a la recta final de l'informatiu obrim la capsa dels Saquets de Reus per conèixer la història d'amor entre la ciutat i el vermut. Des del segle XIX, que la capital del Baix Camp també és coneguda com la capital del vermut a nivell mundial, una posició que en el seu moment reforçava la marca com a gran distribuïdor d'aiguardents. D'aquí recordin la frase Reus, París i Londres. Allò que dèiem, la vacunació contra el coronavirus dels infants entre 5 i 11 anys a Catalunya es farà només amb cita prèvia i està previst que comenci dimecres vinent, el dia 15 de desembre. Salut assegura que es podrà demanar cita a través de la web Vacuna Covid i que també s'enviaran SMS a les persones de les que es tingui el telèfon mòbil. La previsió és que s'obri la franja de 5 a 11 anys de cop la setmana que ve i no de forma progressiva com s'havia proposat. Per optimitzar, diuen, l'estratègia de vacunació. Principalment s'administraran els vaccins als punts de vacunació, alguns dels quals s'han reobert en els darrers dies, a més d'algun CAP i també hospitals. La Comissió de Salut Pública, organisme estatal, va acordar dimarts passat ampliar la vacunació als infants de 5 a 11 anys després que el vaccí pediàtric de Pfizer fos aprovat per l'Agència Europea del Medicament, un vaccí que, com dèiem, arriba al 90% de protecció per als infants. La Comissió d'Instàncies de la Ponència de Vacunes va decidir que l'interval entre dosis sigui de 8 setmanes i des de Salut Pública ara demanen que tothom que pugui vacunar-se es vacuni el més aviat possible també aquests xiquets i xiquetes. Recordeu que sempre diuen el mateix, quan s'obre un grup d'edat, el millor moment per vacunar-se és quan s'obre. És a dir, quan l'obrim és perquè ja és el grup prioritari per vacunar-se. Llavors, si a un nen entre 5 i 11 anys li donem l'oportunitat ja de vacunar-se ara, si la idea és que quan abans pugui apuntar-se i ja es podrà vacunar. Entre 11 i 12 anys la diferència és molt petita, però és que la dosis ja pediàtrica té una molt bona resposta, l'ha dit el doctor Soriano, 90,7% d'efectivitat. Tot això quan les dades de la Covid continuen incrementant. En el cas de Reus estan per sota de la mitjana catalana, però també amb una clara tendència a l'alça pel que fa a l'índex de rebrot i l'RT, si ho comparem amb les darreres setmanes. De fet, el nombre de positius confirmats s'enfila a Reus fins als 180 des del passat dilluns 29 de novembre i fins aquest 5 de desembre. És la dada més elevada des de principis del mes d'agost, per bé que aquests darrers dies, i coincidint també amb el pont, val a dir-ho, s'ha frenat una mica. Hi ha una desena de persones ingressades ara mateix a l'Hospital Sant Joan.
A Cambrils és on ara els indicadors estan més disparats i això també es nota en les hospitalitzacions. 5 persones, de fet, les dades de contagi són pràcticament idèntiques a les de Reus si ho mirem dia per dia, tot i la diferència de població entre els dos municipis. La darrera setmana a Cambrils s'han registrat 115 contagis confirmats, lluny dels 30, evidentment, de fa 15 dies. La mitjana del Baix Camp i de Catalunya es comporten de manera similar amb dues, amb tendències a l'alça, amb l'índex de rebrot. A Catalunya es detecta una petita frenada de l'RT, el que és la velocitat de transmissió del virus. Mentrestant, el món empresarial i econòmic de la demarcació de Tarragona percep una millora d'aquesta situació general i encara el futur amb optimisme. Són algunes de les conclusions presentades aquest dijous en la 31a onada del radar Cambra corresponent al tercer trimestre del 2021. Segons els responsables de l'estudi, l'indicador de confiança empresarial s'ha situat a uns nivells mai vistos des que es van començar a fer aquests estudis empresarials l'any 2013. Les empreses del territori han venut més que el trimestre anterior, tenen més treballadors i preveuen que aquest creixement es mantindrà amb relació a les infraestructures, però els empresaris a tarragonins situen l'estació intermodal de l'aeroport i el corredor mediterrani com a màximes prioritats. L'obligatorietat de presentar el certificat Covid a bars, restaurants, gimnasos i oci nocturn ha provocat un augment considerable en el ritme de vacunació que s'havia estancat durant les darreres setmanes. Un augment que evidencia que la vacuna és la principal arma actualment per poder mantenir diferents sectors econòmics oberts i evitar tancaments com els que vam viure durant el 2020 i el primer trimestre de 2021. Des de la Regidoria d'Empresa i Ocupació ho veuen com un efecte positiu el que torni a augmentar aquest ritme de vacunació. S'està demostrant que pot ser un efecte dissuasori important o de convenciment més aviat perquè la gent es vacuni, perquè les dades de vacunació, per lo que diuen, està els moments quasi de màxima, aquells que es presentava de màxima gent que hi anava, segueixo dient que estic a favor i cada vegada hi ha més sectors de la societat que considera que és beneficiós. Des de la Cambra de Comerç asseguren que si ha funcionat en àmbits com l'oci nocturn o la restauració, el certificat Covid també podria fer-ho al lloc de feina, apel·lant sobretot a la responsabilitat col·lectiva. De la mateixa manera que ara veiem cues als centres de vacunació de gent que vol passar-se-la bé, que és molt legítim, i que veuen que no poden entrar en llocs de lleure i esbarjo i diversió, doncs sembla molt lògic que per anar a treballar també t'hagis de vacunar. Aquí s'apel·la molt a la llibertat individual de les persones, que evidentment s'ha de respectar, però quan aquesta llibertat afecta la llibertat del col·lectiu, doncs entrem en un terreny que jo crec que cal que cadascú faci un examen de consciència realment del que cal fer davant d'una situació excepcional. Ho hem dit moltes vegades, estem davant d'una situació excepcional on calen mesures excepcionals i on cal pensar sobretot en el bé comú. I en aquest sentit la vacunació ho és, i així es demostra amb aquestes dades. El regidor Prats també ha facilitat les dades actuals de l'atur a Reus. Els 6.885 aturats registrats aquest novembre a la ciutat suposen 2.000 menys que fa un any i 300 menys que en el mateix període dels anys 2018 i 2019, previs a la pandèmia. Valoració d'aquestes dades al voltant del passaport Covid per part de la Cambra de Comerç de Reus, justament el dia que s'ha presentat aquesta 31a onada del radar Cambra, que dèiem que albira també aquesta esperança, aquest optimisme al futur, en vista també a com està evolucionant les dades de vacunació i en vista també la percepció i la sensació que tenen els empresaris del territori al voltant d'aquesta situació Covid i de la crisi econòmica que se n'ha derivat. Les empreses estan creixent i preveuen creixements i que, a més, veuen que el territori també està en una situació molt millor que no pas estava fa 3 mesos, fa 6 mesos, i preveuen que això continuarà sent millor, encara que ja no tan millor com preveien fa uns mesos enrere. Clarament, hi ha dues infraestructures que l'empresariat considera prioritàries a molta distància de tota la resta que es van plantejar, que són l'estació intermodal de l'aeroport de Reus, gairebé la totalitat de l'empresariat l'ha citat com una de les prioritàries, i el corredor del Mediterrani, que 9 de cada 10 també han considerat com a prioritàries, i més, les han considerat com a prioritàries en primer o segon lloc. Obrim plana municipal. El govern de Reus s'ha mostrat sorprès després de l'anunci de la posada en venda de l'Hotel Gaudí, que actualment pertany al grup Gargallo i que s'ofereix a un preu que ronda els 7 milions d'euros. Tot i que l'anunci ja ha estat retirat aquest mateix dijous del portal on s'oferia l'edifici, el regidor d'Empresa i Ocupació de la ciutat, Carles Prats, ha reconegut que fa poc temps els propietaris havien anunciat
el consistori reusenc, que tornarien a obrir amb l'objectiu de canviar el perfil del client, que tradicionalment havia sigut el de jubilats d'altres països europeus. Tot i això, Prats assegura que també van posar sobre la taula l'opció de vendre l'hotel, si rebien una oferta interessant. Una notícia, la del tancament, que des del consistori, de moment, valoren de forma negativa. Notícies que són una mica contradictòries. Fa poc temps se'ns anunciava que volien tornar a obrir, van estar amb nosaltres parlant, que si trobaven un comprador el vendrien, perquè la seva idea era que l'obririen, perquè també canviava l'orientació, que fins ara s'havien dirigit molt al tipus de perfils de jubilats d'altres països, i que ara amb el tema de la Covid se plantejaven captació d'altre tipus de perfil. D'entrada, tot el que sigui tancar com a ciutat ho veiem d'una manera negativa. Valoracions per part del govern. Qui també ha volgut dir la seva sobre l'Hotel Gaudí ha estat la CUP, l'oposició, que planteja que el consistori i la Generalitat expropiïn aquest edifici o facin una compra per sota del preu de mercat per convertir-lo en habitatge social. Els anticapitalistes consideren que amb poca inversió es podria reformular la distribució de l'hotel i reconvertir les habitacions en apartaments totalment equipats, una opció que, segons els copaires, serviria per aprofitar construcció ja feta i per augmentar considerablement el parc públic d'habitatge a la ciutat amb un emplaçament totalment cèntric. Canviem de tema, però ens mantenim encara a la ciutat de Reus perquè l'escola Bressol Municipal L'Olivera ha estrenat jardí educatiu. Tal com ja s'ha fet en altres escoles de la ciutat, s'ha remodelat el pati per transformar-lo en un espai d'aprenentatge que fomenti el creixement integral dels infants i també el joc lliure i creatiu. Una reforma que encaixa amb la transformació del model pedagògic de les escoles de la ciutat. Si al llarg dels anys l'estètica de les aules ha anat evolucionant per trencar amb les normes establertes dels jocs i fomentar la creativitat, ara és el torn de les zones d'esbarjo i els patis. Després de les transformacions en els patis de l'Escola de la Ginesta i el Lligabosc de Reus, ara ha estat el torn de l'Escola Bressol Municipal L'Olivera. L'equipament estrena pati ple d'espais pedagògics per fomentar el joc creatiu i lliure per generar noves oportunitats d'aprenentatge també fora de l'aula. El pati no és un element aïllat de l'escola, no és una estona d'esbarjo, sinó que és una continuació d'allò que passa a les aules. Per tant, la concepció pedagògica dels jardins va des del paviment, els accessos, les tanques perimetrals, els coberts i, evidentment, i el que és més vistós, el que és més visible, doncs aquests elements de mobiliari especials. Al pati de l'Olivera, a més de tobogans i gronxadors, ara també hi trobem un recorregut de textures, taules de descoberta, un iglú de fulles i un circuit de plantes aromàtiques. Una remodelació que enllaça amb el canvi de model pedagògic de les escoles de la ciutat. S'hi han substituït els elements de plàstic per elements de fusta més orgànics que fomentin el creixement integral dels infants i contribueixin a la seva autonomia. Aquesta transformació, juntament amb el pati de l'escola Montsant, han tingut un cost total de 69.000 euros i els segueixen els patis de l'escola Bressol Marfull i l'escola Bressol Margalló, que ara es troben en període de licitació. Un apunt de la plana política abans de la publicitat. El PSC ha denunciat aquest matí que els pressupostos de la Generalitat menystenen el seu parer a les comarques tarragonines. Els socialistes consideren que no s'han prioritzat projectes clau i han presentat, de fet, esmenes per reactivar, per exemple, el desdoblament entre la carretera de Reus i Cambrils. Ara bé, on també han volgut fer especial incidència és en el projecte de Hard Rock. Segons el PSC, Esquerra i Junts no tenen dret a posar en risc un projecte que diuen que ha de permetre crear milers de llocs de treball i una inversió també aproximada de 2.500 milions d'euros. De fet, segons Rosa Maria Ibarra, diputada del PSC per Tarragona al Parlament, el que no s'entén és el posicionament dels republicans i critica que es faci mercadeig amb Hard Rock per aprovar els pressupostos. Ens preocupa i molt aquest anar i venir d'Esquerra Republicana amb un projecte que per les nostres comarques és clau i a més ens preocupa que sigui fruit o que sigui objecte d'un mercadeig primer amb la CUP i després amb els comuns respecte a aquest projecte, perquè tenim clar que ni la CUP ni els comuns se'l creuen ni l'han volgut mai aquest projecte, i per tant a nosaltres ens preocupa especialment que el govern una vegada més deixi el Camp de Tarragona abandonat i ens deixi en aquesta inseguretat de què passarà en un projecte estratègic per a la nostra economia. Fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports, la cultura i també el temps. Fins ara.
Obrim els esports, ho fem per parlar de futbol i de les 5 grans finals que queden d'aquí fins a finals d'any per als equips de casa nostra, Joel. Doncs sí, Marc, els primers equips de futbol de la ciutat, el Redis i la Fundació, estan complint amb les expectatives creades a l'inici de temporada. Els de Marc Carrasco van primers de la segona catalana, mentre que les de Marc Mestres se situen terceres de la mateixa categoria i amb un partit pendent. Al Redis li queden 2 partits per acabar l'any i a la Fundació 3. 5 finals que poden certificar la bona feina feta fins al moment. Morell i Cambrils Unió, aquests són els 2 partits que li queden al Redis per acabar el 2021 de la millor manera possible. Uns enfrontaments que es disputaran a l'estadi municipal, on els de Marc Carrasco han guanyat els 4 partits que hi han jugat i que també donaran el tret de sortida a la segona volta de la competició. El primer rival que trepitjarà la gespa de l'estadi serà el Morell, un equip que se situa 7è de la segona catalana amb 14 punts. Acumulen més derrotes que victòries i en el partit d'anada el Redis es va imposar per 0-2. Els reusencs tancaran el 2021 rebent el Cambrils Unió, un partit que enfrontarà els 2 primers classificats de la segona catalana, en el que serà un duel clau per acostar-se al play-off d'ascens. Ara mateix els reusencs estan 5 punts per sobre de la Canonja, quart classificat i primer equip que no disputaria la promoció d'ascens. Qui també està en un gran moment de forma és la Fundació Futbol Base Reus. Les de Marc Mestres se situen terceres de la segona catalana amb 16 punts, això sí, amb un partit pendent. Precisament aquest duel ajornat serà contra el Cubelles el dimecres 15 a l'estadi, un enfrontament que es va ajornar en el seu dia per la lesió de la portera rival quan el marcador de l'estadi reflectia un 3-0 favorable als interessos ganxets. Els altres 2 partits seran contra el Morell a l'estadi i el camp de l'Avinyonet. Clau serà el duel contra les del Tarragonès, que se situen primeres de la classificació amb 5 punts i 2 partits més que la Fundació i que només ha perdut un duel en tota la Lliga. El darrer partit de l'any serà contra l'Avinyonet, el cué de la competició i que no ha sumat ni un sol punt en tota la temporada. Tot plegat mentre la Fundació és l'únic equip de la categoria que no ha perdut cap partit, ja que acumula 5 victòries i només un empat contra el Vilanova. Recte final, plana cultural. Avui obrim una nova capsa dels Secrets de Reus per explicar per què és tan important el vermut a Reus i també per conèixer la seva història. El vermut de Reus es comença a produir a finals del segle XIX, que aleshores ja era una beguda que estava molt de moda a Itàlia, a França, i de fet l'origen del vermut, entès com una beguda d'aperitiu, ja comença al segle XVIII a Itàlia. S'entenia doncs, com una beguda que estava feta a base de vi i d'un ingredient molt important, que era el donzell, que és un arbust i que té propietats medicinals, antisèptiques, antiinflamatòries. També sabem que al segle XVI, a Alemanya, també se seguia produint, i de fet és en aquests moments quan doncs, agafa el nom que encara doncs, li donem avui dia, que és vermut. Vermut vindria de l'alemany, concretament Vermutwein, que significa vi de donzell. La veritat és que l'èxit del vermut de Reus no s'entén sense els precedents que hi havia ja al segle XVIII amb tota la producció de vins i d'aiguardents que van posicionar Reus en el mapa de la producció d'aquests tipus de begudes en el mercat internacional. És ben coneguda la frase del Reus-París-Londres, de fet, no? Que eren les 3 ciutats que decidien el preu de l'aiguardent i aleshores doncs, va ser una època molt, molt gloriosa, no? Per la ciutat. És un moment en què la ciutat comença a créixer, s'enderroquen les muralles, es construeixen palaus senyorials i és el moment en què Reus esdevé la segona ciutat de Catalunya en nombre d'habitants. Llavors, doncs, tota aquesta indústria de vins, els seus derivats, els aiguardents, va anar continuant al llarg del segle XIX. Una de les raons també va ser perquè a finals del segle XIX, quan va arribar la filoxera a França, aquí encara no, però a França, aleshores els francesos ens demanaven molts vins i aquí van començar a produir molt de vi, hi havia molt d'excedent i també es va aprofitar doncs, per elaborar, en aquest cas, el vermut. No? I bé, doncs, alguns dels principals productors de vermut, dels pioners que vam tenir, per exemple, podem citar el Joan Gili,
que va ser una marca doncs, que després ja va desaparèixer. També l'Enrique Izaguirre, que tenia aquest origen vasco-francès i que va arribar a Reus cap a l'any 1880, i el 1884 doncs, ja començaria a produir el vermut que encara avui dia existeix. També podem citar a Marcel·lí Rofes, que crearia la marca de vermuts Rofes, que encara la tenim, o també fins i tot Josep Bula. Són marques que després van anar plegant, però realment hi van haver moltes. Sobretot, mitjans del segle XX va ser l'època més àlgida, i aquí a Reus vam tenir més de 30 bodegues que feien vermut i més de 50 marques. Llavors, doncs bé, va ser una època realment en què Reus doncs, es va convertir no, en la capital del vermut. I en part també va ser així gràcies doncs, a la distribució d'aquest vermut que es va fer per tot Espanya. I és una cosa que encara avui dia podem veure en ciutats com a Madrid, no? En molts bars encara trobem que ofereixen vermut de Reus i és un vermut que es considera doncs, de prestigi, de qualitat. Eh? La marca Vermut de Reus doncs, realment és de prestigi. Repsol t'ofereix el temps. Acabarem, com sempre, amb el temps, amb la previsió meteorològica marcada per unes màximes que aquest dijous es mantindran entre els 13 i els 14 graus i que poden arribar a baixar les mínimes fins als 7 graus a la ciutat de Reus. El cel, de fet, està una mica nuvolat i de cara al vespre és possible que pugui caure algun ruixat. Temperatures que baixen respecte ahir en el gruix de localitats del Baix Camp i també del Priorat. De cara a demà, divendres, es mantindran aquestes jornades ennuvolades que anem arrossegant els últims dies, amb màximes que poden arribar al migdia als 17 graus, però mínimes que es mantindran al voltant dels 10. Per tant, amb temperatures que pujaran una mica respecte a avui, tal com demostren aquests 17 graus de màxima a Reus, o els 15 graus que es poden veure a Falset. La probabilitat de pluja cau respecte a aquest dijous al vespre, el que es continuarà notant, però serà el vent al llarg dels pròxims dies. Cap de setmana, amb aquest increment de vent, que el que farà serà que la sensació tèrmica sigui inferior als 9 graus. De fet, al voltant dels 7 es preveu que puguin arribar les mínimes tant de dissabte com de diumenge, on també s'espera un descens generalitzat de les temperatures, sobretot a les nits. Marxem. Avui ens acomiadem amb imatges de la fauna salvatge del Baix Camp. És un vídeo que van registrar el fotògraf reusenc Pep Aguadem, la tècnica del fototrampeig, que permet capturar vídeos automàticament mitjançant càmeres que s'activen amb la detecció del moviment. La càmera també permet capturar imatges sense llum, ja que molts dels animals tenen hàbits nocturns. Són imatges que han estat enregistrades entre l'estiu i la tardor d'enguany, molts cops en zones boscoses, aquesta comarca del Baix Camp, que permet, entre altres, veure fagines, toixons, genetes, porcs senglars o cabirols. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la confiança.